aprofitant l'ajuda de la Diputació per entubar de la séquia per un import de més de 55.000 euros, l'Ajuntament d'Aielo, bueno, això era una proposta o una idea que tenien els regants, la comunitat de regants, perquè en la zona d'expansió del poble, la zona sud, pues es necessitava dotar de seguretat i de salubritat a aquesta zona. I la séquia, que no estava entubada, era un perill tant per als xiquets com a germen d'insectes i mosquits. L'Ajuntament, una vegada rebuda aquesta subvenció, ha iniciat les obres, ha acabat les obres, ha fet unes plantacions i el que pretén ara és continuar en aquest circuit de hielo que es va iniciar en el carril bici de l'Avenida Les Palmeres cap al polígono. Pues bueno, com tenim el mirador molt proper, tinguem l'avenida molt propeta, pues anem a intentar fer que el poble d'Aielo siga un circuit per a que les persones, sobretot les persones ja més majors, puguen tindre un circuit de passejant per tot el poble, anar disfrutant del paisatge, que és un paisatge molt bonic, però sobretot que puguen fer deport.